Hola, ciutadans del món. Som Anonymous. Hem vingut a la festa major alternativa de Sants. Ens haureu de disculpar perquè encara estem una mica de ressaca del cercle Quintus, com diria la meva amiga Núria. Tu ser reconegut amb l'X que em veu vingut a veure. És per a mi un motiu d'orgull i satisfacció donar-vos la benvinguda a la 18a edició de la festa major alternativa de Sants. Fa un parell de dies van venir aquí uns gossos a embrutar al parc. No us preocupeu, l'hem desinfectat i hem posat plaguicides perquè no hi tornin. Perquè aquest és un espai autogestionat i antiautoritari. La cleptocràcia de sempre ha creat una crisi per a poder enriquir-se encara més. Els paradisos fiscals s'omplen amb els diners que dia a dia ens estan robant, diners que han estat robats de la sanitat, l'educació, dels transports públics, amb els augments dels preus i dels impostos directes i indirectes, reduint-nos els salaris o traient-nos els llocs de treball. Aquest ha estat un any molt mogudet, però encara ens hem de moure molt més. Una temporada més, hem participat de manifestacions sorolloses, vagues incendiàries, concentracions, algunes d'elles amb corredisses i hem demostrat la nostra solidaritat amb represaliades vàries. No oblidem aquelles que pateixen diàriament la repressió, amb avalots policials, detencions, tortures o condemnes de presó. Sobretot sense oblidar el company Joan Pablo mort a Girona sota custòdia policial. Perquè volem enderrocar els murs de les presons, presons on els rics no hi entren i els pobres mai en surten. Perquè no hi som totes, falten les preses. I és que tu, al final desemmascarada, no ets la meva justícia, estàs amb d'altres? Justícia no tens sentit sense llibertat. Però nosaltres tenim la solidaritat i el suport nou per seguir endavant. Aquest barri ja fa molts anys que es mou, com podeu veure a l'exposició de l'entrada, amb tots els col·lectius que lluiten per un món millor. Anticapitalista, solidari, cooperatiu, antiimperialista, autogestionat, divers, intergeneracional, antipatriarcal, insubmís, transformador, agroecològic, comunitari, crític, etc., etc., etc. Buf. Perdoneu la meva mala memòria, maleït cerca Quintus. Estem celebrant que a Sants porten 18 anys de festa. A Sants la lluita és històrica i enguany s'ha celebrat el 40è aniversari del Centre Social de Sants, el 15è aniversari de Can Vies i, entre d'altres, també el primer de l'entrada a Can Batlló i de la creació del bloc 11 i la propera inauguració de la Biblioteca Josep Pons. Per què hem dit prou? Hem perdut la por. No perdonem. No oblidem. El futur està a les nostres mans. Entre totes, entre nosaltres. Alceu les vostres begudes i celebrem els temps millors. Que de ben segur vindran. Cooperant en el present. Creant juntes el futur. Bona 18a festa major alternativa de Sants.